El passat 26 de març es va presentar el curtmetratge Examen Sorpresa. El van realitzar 27 joves de Sant Just durant la Setmana Blanca, en el marc del taller de cine que organitzava el Casal de Joves. El curtmetratge es va projectar en una gala al més pur estil dels Oscars de Hollywood. Estem supercontents i sorpresos que hi hagi tanta gent i se'ls vegi tots tan il·lusionats, que és el que compta al cap i a la fi. Totalment. Sí, no, ja ens van sorprendre en el rodatge perquè van fer més del que esperàvem, molt més del que esperàvem. I ara això ha sigut més iniciativa dels nanos que han dit liem-la més grossa encara i han volgut fer aquesta gala dels Oscars. I això és que ha agafat un caire que ja em diràs tu què faig jo vestit aquí amb aquest vestit. Exacte. Premi al millor maquillatge i vestuari pel curtmetratge Examen Sorpresa amb l'equip. Abril del Moral, Laia Arroyo. Els nois i noies van recollir els seus premis per la tasca que havien fet durant els 5 dies de gravació. Tots ells van agrair l'esforç de tot l'equip. Doncs gràcies a tot l'equip, que sense ells no hagués sigut capaç de fer aquest tan meravellós treball. I a la gent que ha vingut, que no m'esperava que vingués tanta gent, doncs agraeixo a tothom. No, però hi ha hagut moments difícils, moments de desesperació, però gràcies a l'ajuda de tothom he pogut aconseguir-ho i superar els obstacles que se'ns han proposat. Els coordinadors del curtmetratge també van recollir els seus diplomes. El lliurament de premis va donar pas a la projecció d'Examen Sorpresa en una sala Utopia plena de gent. I també del making of i les preses falses.